Ala, pues comencem. Ja està. Ara sí. Hola. Ja estem preparades i preparats. Falten 2 minuts. Mira, mentre esteu tots ja sentant-vos i vosaltres començar, anem a ensenyar-vos uns contes que tenim a casa de Llorenç. Vale? Mireu. No estan selfie, eh? Mireu. Així està. El de la mona lectora. Así, la mona y la palmera cocotera. El nostre favorit, les cançons de Llorenç I les endivinalles. i les endivinalles. Molt bé. I ara mireu com el conte que vos anem a contar el tenim a la nostra escola. Mireu, la lluna. I no vos el podem ensenyar, el que anem a fer és contar-lo. Conta-lo. I així que com queda 1 minut, vaig ensenyar-vos, si voleu, vaig ensenyar-vos la mar, que avui està molt bonica. Bueno, mira, ja he tingut una idea bona. Vaig ensenyar-vos els fantasmetes que hem fet. Després, si voleu, Mireu que xulos. després, si voleu, vos ensenyarem a fer-los. És en una servilleta, gomets i una palletes que vulgueu. I 3 gometes per si acaso, 3 o 2 o 1. Heu vist? L'explicació? Ja sabeu fer-vos el vostre fantasmeta. Després vos l'ensenyarem. Mireu, este és el meu i este és el del meu germà Simó. I mireu, vaig ensenyar-vos el castell del conte. És el castell del fantasma. Fa un poc de susto, este conte. No fa gens de susto, Només és un fantasma que va per ahí volant peces. Bueno, Mireu quin cocodril, mireu quin cocodril. Mireu quin cocodril. mireu quin cocodril. Oh, mira, me va mossegar el cul. Que cocodril. Ale, vaig ensenyar-vos la mar, que m'imagino que mos teniu ganes de veure-la. Mireu que bonica. Veieu la mar? Bonica està i que lluenta. En la seva visió tan bonica, Encara no n'he escollit anem a començar el conte. Ale, xics, Ni una flor en el escut. ale, veniu. Li fiquem aigua. Ara sí, no m'agrada. Li fiquem aigua. Després. Això al teu puesto. Se va a morir. Vinga. Se està morint de fet. Ja esteu? Totes i tots? Són les 10? Jo tinc les 10 i 1 minut. Vinga, comencem. Bon dia, xiquetes i xiquets. Bon dia. Jo sóc Marisol. Jo, Índia? I jo, Simó. I sabeu què? Anem a contar-vos un conte perquè avui és un dia molt especial. La Correjola ha organitzat moltes cosetes per avui, que és el 25 d'abril, és un dia molt important en la cultura de tots els valencians i valencianes. I també és la festa de les paelles, que és un dia superdivertit, i l'Ajuntament també ha fet una sèrie de coses per a que ens ho passem superbé. I anem a començar contant un conte molt divertit, però fa un poquet de por. No facis de por. Un poquet! No. Li dieu al pare i a la mare que se senten al vostre costat i que vos donen la mà. I si teniu un poc de por, apreteu, vale? O vos fiqueu damunt del cap. Mos fiqueu damunt del cap. I Mireu, vos mira, Simó, digues com se diu este conte. El fantasma del suyo. A veure, un poc més fort. El fantasma del suyo. I Índia, de qui és este conte? De Llorenç Jiménez, el contacontes. És de Llorenç. És el millor contacontes que hem tingut. Bueno, vosaltres és que l'estimàvem molt, veritat? I este conte era el seu. Era el nostre conte preferit de Llorenç. I per això avui, en homenatge a ell, volem contar-vos. I sabeu què? Anem a fer una cosa. Mira, Llorenç va vindre moltes vegades a Nules, molts anys, a la festa de Sant Antoni, I se va ficar, a la placeta. i sempre ve, I l'últim any que va vindre se va va dir- ficar un davantal com el que jo me fiques. i Mira, mos va dir, que vos va a cuinar un conte. clar, ell mos cuinava contes i va agarrar una paelleta, mira Simó, a la paelleta, i a la paelleta Simó li ficarà un poquet d'oli. Molt bé, Índia, un poquet de sal, farem així, el manejarem i comença el conte del fantasma del susurrador.
Este fantasma s'empuja a la torre més alta. Li ficarem la seva roba. Ui, quin susto me fas, fantasma. I el xiquet, ja el tenim preparat. Vinga, doncs allà que comencem. Doncs mireu, hi havia una vegada un poble que se deia Nules, que tenia un castell. Però a aquest castell els xiquets i les xiquetes no podien anar a jugar. No podien anar a jugar perquè vivia un fantasma. I aquest fantasma feia molt de susto a tots els xiquets i les xiquetes del poble i per això no s'atrevien a anar. I un dia l'alcalde ja va dir: s'ha acabat. Anem a fer un bant i anem a avisar a tots els valents i les valentes a veure qui l'espantamos el fantasma. I va fer... Atenció! Valentes i valents, el que vinga a espantar el fantasma dels ulls blaus serà recompensat. I va aparèixer Andreu. Andreu venia de la Vall d'Uxó i Andreu era molt valent. Bon dia, Andreu, com estàs? Doncs Andreu se'n va anar a la plaça del poble, que estaven les xiquetes i els xiquets, i els va preguntar: ¿A on està el castell i el fantasma dels ulls blaus? A l'esquerra i amunt, amunt, amunt. I Andreu se'n va anar allà on estava el fantasma i va tocar a la porta. I res, va tornar a tocar a la porta. I res, i ja per tercera volta, i la porta va fer. I sabeu qui hi havia darrere de la porta? Ningú. No hi havia ningú perquè el fantasma estava el fantasma... Espera, que han tingut un xicotet. Perquè el fantasma estava... Ai, mare! I Andreu, que era molt valent, no li va importar, se'n va anar a la cuina, se va preparar el sopar. Què te prepares per sopar, Andreu? Una què? Un huevo frito. Un ou estrellat? Que bo! Se'l va menjar, se ho va deixar a la cuina. Ui, ho va escurar, molt bé. Este Andreu és amuntasseat, Ja se'n va anar a dormir. I clar, a les 12 de la nit van tocar les campanes del campanar. El fantasma. Ai, que por, per favor, este fantasma que ara baixarà amb les seues cadenes i farà... I va arribar on estava Andreu dormint i va tocar a la porta. Pum, pum. Soc el fantasma dels ulls blaus. I Andreu, ai, el cocodril que li pegamos al cul! I mireu, i el cocodril li va pegar un mos al cul! I va deixar les desmarcades. I sabeu què? Andreu se'n va anar i ja no va tornar. Oh, i el poble estava molt disgustat perquè no havia hagut un valent que l'espantara. I va tornar a fer l'alcaldessa al banc. Atenció! El valent i la valenta que vinga a espantar el fantasma dels ulls blaus serà recompensat. I va aparèixer Laia, de Nules. Mireu quina xica més valenta. I tenia les mans com a pedres perquè era jugadora de pilota valenciana. Laia, com estàs? Bé. Bé? Que vens a espantar el fantasma? Sí, T'has sí. preparat? Sí. Pues ale, se'n va anar a l'altre.
Se'n A va. on està el castell del fantasma dels ulls blaus? A l'esquerra i amunt, amunt, amunt. I allà que se'n va anar Laia, i mireu, mireu, ni ses mans que tenia, va tocar a la porta només una vegada. Bum! I la porta va fer... I la porta se va trencar. I sabeu què? El fantasma que estava a la torre més alta del castell. Va tremolar. Que por. Molt labor. La xica és molt valenta. Aquesta xica és molt valenta. Ai, pobre fantasma, que espantat estava, tremolant des de la torre més alta del castell. Laia se'n va anar a la cuina, se va preparar el sopar. Què te vas preparar, Laia? Un ou sense calentar i un bocata. I una rueta, que bona. Pues ara se va menjar l'ou sense calentar, la rueta, i quan ja tenia la panxa plena, Laia ja va anar-se'n a dormir. Ho va guardar tot, perquè la rueta, molt bé, ho va deixar tot arregladet. Totes és que són estos xiquets de nules i aquestes xiquetes són un muntó asseats, bueno, i se'n va anar a dormir. I se va fer les... Però una cosa vos he de dir, Laia, quan dorm en un ull obert i l'altre tancat, perquè aixina vigila si ve el fantasma. Aixina que no la pillarà, no? I se van fer les 12... He caigut. I el fantasma va tocar. I molt assustat va baixar de la seva torre i se'n va anar tremolant esclaer de molta por a veure a la xiqueta Laia. Les seues supercadenes. I va tocar a la porta, però ho va fer molt esplaiet. Pum! I Laia se va despertar. Qui és? El fantasma del ulls blaus. Com t'atrevisses a despertar-me? I el fantasma se'n va anar volant, però el cocodril li va enganxar el traje. I se'n va anar volant per els terrats i per el cel tot nuet. I mireu, sabeu què? Des d'aquest dia el fantasma ja no ha tornat al poble de Nules. Continua volant tot nuet. I el castell, des d'aquell dia, va ser per a totes les xiquetes i tots els xiquets del poble de Nules i des del voltant. I sabeu què? Conte contat. Este conte, S'ha acabat. i a qui no li hagi agradat, Del cul socarrat. saludem. Una altra vegada. Ale! Ho heu fet superbé. Ja. Mireu, ara, si encara voleu quedar-vos un poquet, volem ensenyar-vos unes endevinalles de Llorenç. Que són superfàcils i són superdivertides. Mireu, qui vulgui ensenyar-les, jo des d'ací, vinga, va. No, les dius jo i tu les dius igual, vale? Diu, mireu, diu, dues finestres encantades de dia obertes i de nit tancades, de dia obertes i de nit tancades. Què és? Els ulls. Els ulls. Una, aquesta la cantes, va. Una muntanyeta en dos forats enmig de la cara m'has de trobar. Què és? El nas. Molt bé, Simó, el nas. Va, Simó, digues tu esta. M'agrada? M'agrada el pa, la llet i la bellota i tot entra per la Per la, què serà? boca. Boca! I ara esta, que m'agrada molt. Esta me deixeu que la diga jo? Dues bessones que van per terra, una a la dreta i l'altra a l'esquerra. Una a la dreta i l'altra a l'esquerra. Què serà? De
Què serà, què serà, què serà? Molt bé. Mireu esta cara, els ulls. Ahí, el nas, ahí. I ara esta que li agrada molt a Simó. Va, Simó. Diu, s'amaga quan és de dia, vol el picar per la nit. A veure si ho adivines, comença per mos i acaba per quit. Comença per mos i acaba per quit. El mosquit. El mosquit! I ara ja este, que és l'última. A mi m'encanta. Esta. Diu, un barret que sembla una maduixa vola en granera perquè sóc una... Una bruixa! Us han agradat les endevinalles de Llorens? Direu, ara Simó i Índia vos en diran un embarbussament. És supercomplicat, jo no me'l sé. Ells també se'l saben, a vegades s'equivoquen. Vinga, va, comencem. Pele faves pau. Pele, faves, pere. Pele faves pau. Bueno, més o menys, Si voleu comprar-vos segur que el trobeu. Perquè I ara, ja per acabar... sempre mos compra contes i mos dice comprar-los el que no té. Uno de adivinalla, uno de cançons. Ara anem a fer, si voleu, la titella, ¿vale? Vinga-ho així. Mira, anem a fer les titelles. Mira, anem a desmuntar-ho perquè les hem muntat. Mira. I agafeu. Mira, així, agafeu. Espera, Índia, espera. Pots fer-ho gran, així, gran. Agafeu esto i agarreu la palleta que vulgueu. Esta, una d'estes, Tu vols fer una, Simó? una verda, per exemple, esta. I l'agarreu Així. així. ¿Vale? I ara agarreu d'ací, té que estar la palleta al mig, i li pegueu la volta. I ara? I heu tenim que aplastar l'aixina i Ara li fiquem com si fos la gorreta. la gorra. La gorreta d'Andreu del Conte. Així. I ara, sabeu què li falta? Com un topo. I ara, vinga. Simó, li vols ficar tu els... I un ull i un altre ull. I ara, Ho voleu? mira, que xuli. I fa... Mireu, només necessiteu una palleta, unes palletes, I mira, uns gomets i unes servilletes, les que teniu per casa. mira, diu, a veure una altra endevinalla, diu, quin personatge de contes és l'amo de la... És el fantasmita. És bona? Fins així la nostra activitat d'avui, el dia 25 d'abril, Si el voleu, dia de les paelles. si voleu Us la anem a enviar podeu un fer. superbeset i anem a dir-vos adeu. Adéu. I seguiu mirant la programació, que està molt xula. Adeu, amics, amigues, bon dia. Quan ha durat?